sí que es veu. Es bueno, tío. Per Olles Cociners. Olles Cociners, les millors per cuinar. Però què fa? Només era un moment. Un moment? Però si encara tenim mitja ciutat per recórrer. Era de ser un assumpte urgent. Vaja, coporru. Doncs vagi ràpid, que se'ns farà de nit. Que aquest és el lavabo de dones. Emília, Què? has recollit la letra al banc? Sí. I no vegis el mal que fa de veure-la. Són quasi 100.000 pessetes. Vaja, no me n'han recordat que la primera és la més gota. Com que s'hi posen els gastos, els interessos i les comissions... Un paper de vàter! Tingui. Era el dia d'avui. No, ara està ocupat. Ni a la paga extraordinària t'hi arriba. I què t'han dit al banc? Que si anem aviat podrem arreglar-ho, que si no, haurem d'anar al notari per no se quede el protest o de levar-lo. Ai, mare, I he demanat diners al teu germà, però com si no anés amb ell. com que no? Julià, A mi no hi compteu, que jo no tinc res. mira, que no veus que si no pago ara mateix m'embarquen a la bicicleta? Demà te torno, segur. Que no, que són meus. A més, no els necessito, sóc un invàlid. I tot és una indústria, i ell un salari. Que ha de tardar molt més, encara. Però què fa aquí vostè? Vagi sempre a portar el senyor poca vergonya. Senyor Quintanilla, m'ha de pagar a Madrid. A vostè tant se li dona pagar ara com després de la cavalcada. Però això és cosa dels senyors de la directiva. Ara deuen estar a l'estació esperant les artistes de Madrid. De Madrid li pagaran segur. Però ha vist quina hora és? No arribarem a ràpid. Paga si tinguis i digues que tornaràs a ver què et falta. Els banquers, vaja per ser comprensius. Julià, anem. On? És que aquesta tarda m'ha sortit un curro i tinc que repartir cistelles de Nadal. Au, va, calla, que no veus que estic al bord de la crisi? Anem, senyor Quintanilla. Sí, però primer anem a l'estació, No, anem al banc. Està aquí al costat. Senyors, n'hi ha un per barba, que en aquestes festes em poso generós. Gràcies, senyor Rodolfo. Això és un detall particular, un aguinaldo meu. El del banc ja arribarà al seu degut moment. Ah, i tranquils, que aquest any podreu menjar porró. Però Jiménez, què fa? Jo, com que és Nadal, he pensat que potser li faria il·lusió al meu pare. Jiménez, aquí només hi ha lloc per persones sèries. Jiménez, no veu que arriba gent. Potser és l'aguinaldo del banc. Són clients. Està tancat. L'hora d'atenció al públic és només per matí. Pregunta-li si és per ingressar, imbècil. Sí, senyora. És per ingressar? Sí, miri, porta una lletra. Doncs passen, per aquí. No, allí. Sí, veurà, jo venia a portar una lletra, no l'hauran portat per la notari. Doni. No sé per què no m'agrada abans de les 12. Si és que són ganes de molestar. Si estan disposats a pagar, perquè no fan com Déu mana. Bé, és que em falten unes pessetes. Les vaig a buscar i torno a les... Però home, per què em fa perdre temps d'aquesta manera? És que tenia por que la portessin al notari. Miri, per això us deixo aquí el meu germà per a respondre. Senyor Rodol, el recordo de mi. Soc el fill del Quintanilla, el de la serreria. Ah, sí, tant. Van en festes. Que ens vengués alguna cosa. Doncs no, fill.
M'agradaria que intervingués en un cas. Aquest senyor té una lletra que... Sí, ja ho he sentit. Una lletra amb despeses. Cal portar-la al notari amb temps abans de les 7. És el que marca la llei. Sí, ja ho sabem. Però és que ara el senyor ha de venir amb mi a l'estació a rebre les artistes de Madrid. Ja ho sap, és per la campanya. Porti un pobre sopar. Ah, sí, i tant. Molt apropiat. Oi? Sí. Sí, miri, jo vaig allà i torno de seguida. Això no per respondre. Home, no sé, aquí fem un horari. En qualsevol cas, sempre pot dirigir-se directament al notari. La que llavors li retirarien el descompte. Té vostè descompte. Però si és la sobrera... Ja, això ens passa als bancs per confiar, per no demanar informes. I tant. S'ha de donar que ho necessita. Exacte, s'ha de tenir caritat. I tant. Per això, el senyor ve amb mi a l'estació. Demana a la junta directiva que li pagui i quan tinguem els diners tornem. Sí. Miri, aquí el meu germà és un perfecte treballador. I tornem de seguida. Moltes gràcies, senyor Rodon. De res, i doni record al seu pare. De part seva. Vol un puro? Oh, moltes gràcies, si m'ho permet. Me'l guardo per després de sopar. I no me facis un altre cop. De res. Però per què li dona les gràcies si no ens ha solucionat res? Li eximit de tornar al banc, li sembla poc. Si exactament és perquè te l'han fet encara. I tu, on creus que vas? No tinc feina? Mira, tu queda't així, que així no portaràs la lletra al notari. Però, i si arribem aviat tot això que guanyem? Anem ràpid. Home, aquest són filtre. No faria un embolic amb la fuma. Seria dir una vegada. On són les dames? Gatet! Gateta, on són les dames? Me sembla que m'estic molt diferent. On és la mamà? No sé aquí a l'estació, el tren deu d'haver descarrilat. Ja porten des de l'esperant? Doncs anem a veure si trobem la mamà. Escolta, que m'estan preguntant si ve cap aquí el tren 202. Pregunta si venen unes artistes de Madrid. Vostè sap si en aquest tren viatgen unes artistes de... de què? De cine, que venen amb un periodista. Sí, vinga, fins després. Senyors, el tren està a punt d'arribar. Ho veieu com no ha descarrilat? Segurament que els veients es deuen afegilar. Escolta, que li paguem al del carro. Sí, el que porta
paciència, home, tingui paciència. Gavino, sisplau, m'ha de pagar, que tinc 2 criatures. En un dia com avui no embarguen a ningú, home. Senyor Quintanilla, Oh, germana. els veients no poden estar més aquí. Ja està arribant el tren, germana. I sobretot, aquest pobre veiet té reuma. Conya, col fred. Senyor Zapatero, em pot pagar vostè? Els tècnics ja m'han autoritzat. És el del carro, és que està explicant l'embarc d'un carro. Sisplau. Vinga, va, són 400, oi? Bé, sí, però és que me falten ser més per pagar total de l'escriptura del carro. Tant se val, però dona'm una solució. Jo ja me n'encarrego de lo de les olles. Ja se sap que és Nadal, les criatures, els regals... Va, dona-t'hi. Però sobretot digues que aquest sopar ha estat cuinat per olles cocinets. Faltaria més. Moltes gràcies, moltes gràcies. Solucionat? Sí, tot solucionat. Ja arriba! Correu, prepareu les pancartes, senyors! Del revés! ¿Qué les pedís a muchos artistas? ¿Ves? Han ido mucho. A Francisco Rivera. ¿Y a que yo no soy en Sevilla? Jo crec que no. Escolta, crec que m'està mirant. No, m'està mirant a mi. I les artistes? I Carmen Sevilla? Aquestes són les artistes. Jo no crec que... No sé què m'està dient. On és Carmen Sevilla? Em sap greu, no ha pogut venir. Com que no? Jo l'únic que volia era retratar Carmen Sevilla amb una noia cocinet. Bé, si vols, jo puc substituir-la. Ja t'ho dic que jo crec que no s'actriu. Ja està bé. Què és això? Això no venia al meu contracte. Deixi estar el seu contracte i puja al carro. I no se'n puja al carro, per favor. Molt bé. I no s'oblidi de l'olla cocinet. Ensenyi-la, quan vagi. Per el carro. Molt bé, sí m'agrada. Vinga, l'artista ja pot marxar com la subhasta. I jo què? Em nego a dir-ho aquí, això és un ultratge. Porto més d'una hora. He viatjat a Amèrica més de 6 cops i hauria d'anar amb això. No es preocupi, senyora, no es preocupi. De moment puja el vehicle. Nacidó, acomoda-la una mica, home. Sí. Li importaria seure a l'altre costat? Ho dic per l'olla cocinet.
retraso. Bé, deixa'm els diners. Havia de repartir menjar. Però què passa? Perquè havia de passar de ser una cosa tan important a un inútil com a ell. Que no porta la lletra, aquest imbècil. Àcido, escolta, dona'm un poc de menjar, va. Va, calla, pesat. Surta de la vida. Inútil. Però on va? Vaig a casa del notari. Què? Viu No. a aquest costat. No pot fer això! No pot deixar la carrossa aquí enmig! Que la destrossarà! Destrossarà la cavalcada! Per l'amor de Déu! Que el denuncio a la policia! Això no! Per amor de Déu! No! Compreneu-me, no! Segur que el propietari et fa un favor! Això mateix deies abans. Segur que el notari està a la festa amb tots els artistes. Sí. Podem continuar, sisplau? Estic parlant amb una dona que ha viatjat. Més de 6 cops a Amèrica! Ja ho sabem! Que continuï, Plàcido! Ai! Bé, continuem la retransmissió. Ai, és que cinec! Bones festes a tots! Aprofitem per recordar que en realitat no hi ha fronteres. Tota la ciutat hauria de marxar. Que por. Tot el poble. Que me reunir. Siguem tots germans. Que me reunir. Tots siguin junts. Que me reunir. Demostrem la biocastració. Tota la solidaritat de tots els fills. Recordin que aquesta campanya està patrocinada per les fabuloses Olles Cocinet. Olles Cocinet, les millors olles per cuinar. La meva fontana. Molt bé. Tu no. Molt bé. Que ha caigut, però. El què? Senyores i senyors, ja queden pocs artistes per subhastar. On és la reina? No ho sé, crec que ha anat camí a buscar-la. Porto una reina ja. És el millor que regales al Xixiner. La reina és una noia baixeta, mira viatgetja. Però què diu? La reina se n'ha anat amb el galant. Això és impossible. Bé, de mentre que busquen la reina, anem a subhastar a Pajeta del Toro, la reina. Pues ara no hi ha ningú. Res, no haver sortit al carrer. L'abric tampoc hi és. Segur que ja deu haver tornat al saló de la subhasta. Que sap. Hem de parlar del meu assumpte. M'ho ha promès. Ara el més important és trobar la Martita, la reina. Martita! Recordi que ens van dir al banc. Tenim temps fins a la posta de sol. I miri, ja s'està fent de nit. Martita! Quina catàstrofe! Tothom és al saló menys ella. Martita! Recordi que hem de parlar amb el notari. Ha hagut de passar-li alguna cosa. Martita! Sí, amb aquella pel·lícula vaig quedar com un galà romàntic. Sempre estic buscant temes poètics, literaris. Tu saps tot el que s'ofeix l'actor amb aquesta recerca? I ara, en aquesta petita ciutat, he trobat la meva part. Però Martita, què estàs fent? No, se n'han escollit els pantalons. Ah, pues amb el cotxe seria destripant. I què? No pots marxar del saló així com així. Vergonya t'hauria de fer escrita per aquest imbècil. No pensis malament. Tu calla, que ets el culpable. Li diré a la
Ara això ja no té importància. Anem a sopar. Anem. Gràcies, senyoreta, per la seva ajuda. I aquell senyor crec que sí que no li demana. És el nòvio de Martita, però jo no tinc cap compromís. Aquest país sense civilitzar. Això a l'estranger no passa. Jo també he casat. Jo també he bo. Continuem amb l'última oportunitat de la nit. A més de ballar com una gran dama, tinc entès que també fa pel·lícules. Anem a veure, Paquita, quina ha estat la teva última pel·lícula? Doncs... Roma en flames. Una llàstima, aquí encara no l'hem vist. I quina ha estat la teva primera pel·lícula? Doncs... Roma en flames. I quin era el teu paper en aquesta superproducció? Jo era la Samantha Christian. I què feies? Devorar lleons? No sé, el meu representant encara no m'ha dit res. Bé, anem ja cap al final. Anem a subestar a Paquita del Toro! Ah, la bellíssima reina de la festa ja ha arribat. Senyor Gavino, hem de parlar amb el notari. Ara no. Se'ns escaparà. Que no? Va! Senyor Gil, només serà un moment. Ho veus? Ara està treballant. Però te soca. Sí, em quedo sense carro. Continuem. Jo dono 1.000 pessetes. 1.500. 2.000. 2.500. 3.000. Compteu que amb el pack que donem s'ha d'oferir una substanciosa quantitat per la mare del mercantor. Comencem de nou la subhasta. 300 pessetes. Les quantitats petites ni les considerem. Creiem que som bromes maco. Així que ja us les podeu estalviar. No és cap broma, és la meitat del meu sou. Bé, ens és igual. Comencem de nou la subhasta. Vinga, senyors, pugeu! 1.000 pessetes. 2.000. Un moment. Vostè o jo? Doncs... Vostè. 2.000 pessetes a la una, 2.000 a les dos i... 2.500. 2.800. 3.000. 3.000 pessetes ofereix el senyor de la jaqueta negra. 4.000. 4.000, ofereixen 4.000 pessetes per sopar amb aquesta dona. Ja veuràs com ens la quedem i l'acabem. Que no, que segur que aquest imbècil no ofereix més després. 4.000 pessetes a la una, 4.000 a les dos i 4.000 a les tres. Senyores, Hauré de demanar una paga extraordinària. de moment s'ha acabat la retransmissió. Continuarem donant el sopar. I ara que cadascú s'emporti el seu poble. Moltes gràcies per la solidaritat de cadascú de vosaltres. Senyores i senyors, que tinguin un bon sopar i bon Nadal! Havia fet una subhasta de la Bibi i he viatjat 6 cops a Amèrica. Aplaudir. Muy bien. Senyor Gil, només serà un moment. Em reconeix, sóc el fill de Quintanilla, el de la serreria. El novio de Martita. Ah, sí. I volia demanar-li un favor per el meu company. Plácido Alonso per cerveses. Miri, aquest senyor va donar una lletra al banc i li van dir que li havien entregat a vostè. Jo no he pogut anar-hi perquè he estat molt embolicat amb això de la cabalgata. Miri, es tracta de que vol que li doni uns diners per poder pagar-la, miri.
pobre home, és un hombre honrat. Però jo no sé res d'aquest tràmit, això no és cosa meva. Si la llei que no ha estat abonada al seu document oficial haurà entrat al domicili abans de la posta de sort i haurà notificat l'impagament. I esperem que ho hagi fet així. Ho veu? I tot per culpa de vostè. No passi el senyor per la comissaria, que ho arreglarem tot. Veus, això sí que m'agrada. Se n'adona de com es poden solucionar els problemes. Moltes gràcies, senyor Gil. I bon Nadal. Igualment, i saluda al seu pare de la meva part. Anem, Gavino. Anem. Ja sap que he viatjat més de 6 cops a Amèrica. Miri, posi's allà més pobres que segurament que alguna família l'acollirà. Amb aquells? Sí. O si no, agafi 100 euros i vagi-se'n a sopar a la fonda. Jo no puc sopar en una fonda. Ja sap que he viatjat, que he menjat als millors restaurants de Nova York. Doncs sopi ho vulgui, però recordi que sempre ha de patrocinar olles cociners. Doncs, en fotografia eren els macos. No, sí, reina, però és que el que vam triar ja està agafat. Oh, mira aquest, sembla més pobre, com més pobre millor. I què et sembla aquest? També està bé. Anem a veure si no l'agafa ningú. Que ja han triat el seu pobre. Sí, senyora. Bé, em vas dir que soparíem amb Carmen Sevilla. Bé, vostè canta? No, què vol dir? Que si no canto no sopo. Com no ha de sopar? L'ha de soparà. Ah, Que en un dia com avui que no em parlen a ningú. Carai. Gavino, on vas? A buscar-me una senyoreta que em correixi els pantalons. Gavino, no siguis així. Nosaltres també ens hem agafat un artista i un pobre. Com a presidenta de la comissió, jo estava obligada. A vostè què li ha tocat? Veig a la residència o por el carrer? No sé. Jo preferia un ancià. Ells estan més desemparats. A més, vostè sap que vaig perdre el meu pare i que amb una ancià causa el recordaríem. El meu pobre es diu Ricard Guest. Bé, ara m'he anat cenar. Bon Nadal. Igualment. Anem, Martita. Jo no volia cap d'aquestes. Jo vull uns que estiguin nets i no em bullin gaire. Ho sento, és el que ens ha tocat. Vinga. On és Gavino? Anem a casa, a preparar la
transmissió en directe, que és el que a mi m'interessa. Bueno, Gavino, deixem-ho estar. Això ja ho poden arreglar vosaltres dos sols. Ets un ferma, que no hem d'arreglar ja tot amb el notari. Sí, però jo no estic tranquil fins que tingui la lletra a la butxaca. Aquests senyors han de parlar amb el senyor Gabriel. Hola, soc de la premsa local. Hola, bona nit, estigues per allí, els senyors arriben de seguida, no et preocupis. Ai, però que bona càmera. On va l'esperma? Aquí. Recorda que primer hem de servir poble i després l'artista, A mi, aquests cables em posen molt nerviosa. Em passa al corrent quan serveixo la sopa. Tranquil·la, no passarà res. I si li passa, dos i capi per donar un problema. Jo crec que l'has d'emportar la ràdio cap allà, que està massa a prop de la taula. Els cables em Però jo ja no tinc res més a fer aquí, senyor Quintanilla. Porta-te-la. Ja. Us ho dic. Foto, per favor, con transición. ¿Ves? Bona nit, bona nit. Bona nit. Quina casa tan bonica! No, és senzilla, senzilla. No tindrà vostè fet. Què va? Per fet, el que passem als estudis. On feia fet era la cavalgata. M'he quedat en pana. Aquesta ja és l'aperitiu. Jo no em poso, jo. Allí, corten-me de tot. Vinga, que se fa tard, que he de començar la retransmissió. Porteu una maionesa. Posi això, posi això. Senyores i senyores i senyors, molt bona nit. Ens trobem a l'acollidora casa del senyor Segarà. La senyora de Garà, com vosaltres sabeu, és la presidenta de la comissió de dames que ha organitzat aquesta campanya de magnífica germanor i meravellosa qualitat. Aquest sopar que reunirà pobles i amics en totes les llars. Senyor Quintanilla, me'n puc anar als lavabos? La meva família m'espera allà. Però no parlis això, que se sent per la ràdio. I ara, el pobre, ajudat per la famosa artista cinematogràfica, es disposa a menjar l'aperitiu, mentre la premsa local recull aquesta imatge. Aquesta feliç imatge. Menys i menys, és una delicatessen de très bonne qualité. No m'agrada. No en vull. I ara entrevistaré l'ancià desheretat de la seva fortuna per a que ens digui el nom dels seus companys i el que sent en aquest moment. Què? No, jo no. No cal que sigui modest. Està vostè content? Doncs uno sap que està content. Naturalment que està content. I ara, digui'm què opina sobre aquesta iniciativa que permet que vostè i molts com vostè comparteixin avui sopar amb aquestes generoses famílies. Dic que està molt emocionat. Sí, jo dic el que diu la senyoreta. Verdaderament emociona veure aquest quadre que estan contemplant vostès en les vostres llars. I ara passem del gentil treballador, de la serena bellesa, a l'esplèndida joventut. Anem a entrevistar a la gentil senyoreta, amable, simpàtica i bellíssima, que ha vingut fins a nosaltres per a realitzar la campanya amb la seva presència. Sisplau, em podria dir quantes pel·lícules ha fet? Senyor Gavino, jo me'n vaig al notari. Què? Però no em pots fer això. Jo me'n vaig al notari. Làcido, no em deixis sol. Làcido.
si avui no pago Nadal segur que m'amarga. Ai, si no pago el Nadal me l'amarga. Digui, són 6.820 pessetes, no? Les despeses. Despeses? Aquí ningú ha fet cap despesa. No ho entenc, els drets legals. Vostè no ha pagat mai cap lletra. A mi, en un dia com avui, em va dir... Deixa'm. Quan es tot en total? 6.820 de l'efecte més el 43,50 de la seva acta i la seva còpia fan un total de 6.893,50. I no hi ha cap més remei que pagar aquestes despeses? És clar. Mare Però meva. bé, vostè té els diners o no? Doncs no! Doncs vinga, anem a l'altre a veure si acabes una santa. Un moment. Vaig a buscar els diners i torno de seguida. Però segur que torna vostè de seguida. Sí, miri, tinc la bicicleta, el carro allà baix. Però escolti, Què? reculli les seves coses. No falta. No, sí. Miri, reculli-les i vinga. Nosaltres l'esperem. M'esperaran, oi? Sí, corre. Gràcies. Molt bé, Cristian, per què ja està? Molt bé. López Ricardo Cristino, número 72. Vigili no s'oblida. Què? Com va això? Bé. Ja quasi hem acabat. Bueno, no es preocupin, que aquesta nit han d'anar d'hora a casa. Naturalment, prendran una copa amb mi. Què volen una mica de ferès? Bé, una goteta.